continguts, però perquè es feu una mica de la idea, d'una banda, si classifiquem el contingut en àmbit de coneixement, doncs cada vegada hem tendit a estendre més tots aquests recursos a diferents modalitats o àrees de coneixement. Predominen molt tot el que són els recursos relacionats amb l'ofimàtica, amb les competències TIC, perquè és una voluntat de la corporació que l'oferta formativa, sobretot en Office, o en Open Office, sigui objecte de tractament únic i exclusivament d'autoformació. Ja us avancem que el proper pla de formació de la Diputació de Barcelona no oferirà cursos en ofimàtica. Oferirà la possibilitat de descarregar-te píndoles d'autoconeixement i acreditar els coneixements conforme disposes d'aquella competència. Fixeu-vos que aquí trenquem una dicotomia històrica, que és que la persona que fa un curs d'Excel o fa un curs de Word obté el certificat independentment del seu aprenentatge o de la seva avaluació. Aquí fem a la inversa. Nosaltres posem una sèrie de recursos, després si tenim temps veurem algun d'aquests, i a partir d'aquí la persona entra en una aula i s'acredita respecte a la disposició d'un nivell novell, sènior, júnior o expert de qualsevol modalitat formativa. Si classifiquéssim els recursos formatius per perfils professionals, doncs us podeu imaginar que aquí es multipliquen els recursos en tant que hi ha una sèrie de recursos que van adreçats a múltiples perfils professionals. I si ho veiem per tipologies del recurs, doncs aquí sí que hi ha un predomini de bases conceptuals i exercicis, però també tenim casos pràctics, eines de treball, activitats interactives que faciliten precisament aquesta interacció amb el nostre centre. Si entrem al centre, a veure si tenim temps. Jo diria que sí, no? Bé, ja estem situats al centre de recursos. Bé, al centre de recursos podeu accedir des de diferents llocs, entrant directament al nostre entorn virtual d'aprenentatge o, si no, us recomano directament accedir a través de la nostra pàgina web de la Diputació de Barcelona en l'apartat de formació. Hi ha un banner directe que et condueix directament al centre de recursos. Com vèiem abans, la classificació dels continguts parteix d'una quàdruple classificació. Si, per exemple, despleguem els àmbits de coneixement, doncs fixeu-vos que em desglossa tots els àmbits i a partir d'aquí puc fer la cerca corresponent i buscar un determinat recurs. Si, per exemple, clico a una eina de treball, per exemple, fixeu-vos, elaborar documents, cartes, oficis, certificats, etc., estic interactuant directament en el procés de redacció d'un d'aquests recursos. El centre el que em fa és emmarcar la tipologia del recurs, classificar-lo en l'àrea de coneixement, fixar els seus destinataris, marcar els requeriments de visualització i classificar aquest recurs en un curs. No ens enganyem, aquests recursos provenen de cursos semipresencials o en línia que estem ofertant a data d'avui des de la Diputació de Barcelona. Si accedeixo directament al recurs, tinc l'opció, en aquest cas concret, de... Bé, poso, fixeu-vos, això no deixa de ser una eina de treball, d'elaborar una carta, elaborar un ofici, elaborar un certificat i tenir una pauta, una guia, que em permet crear-lo. No només la pauta per generar-lo, sinó crear-lo. Fixeu-vos que jo aquí directament puc escriure... No em detindré perquè si no això sí que pot ser... A partir d'una sèrie de passos veig la capçalera, veig el contingut de l'ofici intern amb data, les referències, l'assumpte, etc., el destinatari, la salutació, el contingut, el nucli de la carta en aquest cas, etc., etc., el comiat. I per últim tinc l'opció, evidentment, de copiar aquest contingut i traslladar-lo al meu tractament de textos directament per generar, en aquest cas, aquest ofici. Aquí estem parlant, fixeu-vos, d'una eina de treball, no la copiaré, però us prometo que funciona. Podeu provar els vostres centres de treball i en aquest cas ho veu. Si, per exemple, intentaré anar enrere, i així faig més ràpid, interactuem amb una base conceptual, per exemple, doncs fixeu-vos, no? Els resultats que em trasllada
la totalitat de recursos que tinc i a partir d'aquí trobaré un contingut, torno a trobar el mateix, la classificació temàtica, el correlacionat, altres recursos relacionats que disposa el centre de recursos, i quan entro, fixeu-vos que aquí ja entro en teoria. I en aquest cas, en un curs de direcció de projectes, em puc descarregar directament o bé un resum dels continguts del mòdul, que m'ho generarà en un procés d'un PDF directament, tinc l'opció de descarregar-me tots els continguts del mòdul o inclús tinc l'opció d'accedir directament a qüestions molt resumides del contingut, no? O veure directament, com us podeu imaginar, els continguts directament traslladats des d'aquí. Això seria una base conceptual. Si li busco, per exemple, una base conceptual que contingui exercicis, en la seva majoria de casos trobaré recursos molt relacionats amb la tecnologia, amb la cinemàtica. En aquest cas, per exemple, estic accedint a un recurs d'autoaprenentatge del nivell 2 del Microsoft Excel, en aquest cas, i a partir d'aquí tinc l'opció no només d'accedir a la teoria, de crear plantilles en aquest cas, sinó de fer una pràctica directa amb un exercici que està penjat i que podríem obrir directament. Bé, no l'obro perquè si no perdrem molt de temps, o inclús veure el tutorial que em resol directament l'activitat. Aquí veuria un vídeo en el que a partir de l'exercici plantejat podríem veure això. No? Altres modalitats, doncs, per exemple, podem accedir a activitats autoformatives, interactives, diríem, molt relacionades, per exemple, amb àmbits de coneixement destinats als directius i als comandaments. Entraríem i a partir d'aquí fixeu-vos que en base a la teoria que he après en un determinat curs, el que em permet és anar a respondre a una sèrie de qüestions. Ho invento, evidentment, donarà tot fatal, no?, els resultats, però us podeu imaginar que l'objectiu és un altre. No? Bé, fins que vaig al final, següent, avantatge... És que vull arribar al final perquè veieu una mica com et pauta les respostes correctes. Bé, a partir d'aquí jo puc validar l'exercici. He encertat una, no està malament, però a partir d'aquí, doncs, d'alguna manera puc anar veient el resultat de cadascuna de les accions. Bé, dir-vos que, per acabar, jo crec que la millor manera de conèixer el centre és interactuant amb el centre, per tant us convido a que hi entreu. I aquí sí que d'alguna manera tenim un projecte al darrere, i és precisament, com us avançava, en tot l'entorn ofimàtic, és acreditar coneixements a partir de l'autoformació. De fet, el mes de juliol passat teníem previstes una sèrie de sessions al territori d'acreditació de coneixements de tot l'entorn Office. Ho vam aturar per una raó, i és que la Corporació, la Diputació de Barcelona, està migrant tot el seu paquet Office, en aquest cas, cap a noves versions, 2010, treballava en versions molt antigues, 2003, i estem acabant d'adaptar la totalitat de continguts a aquesta nova versió de l'Office per poder-ho fer. Previsiblement, el darrer trimestre de l'exercici, començarem a fer l'experiència concreta d'acreditar coneixements a l'estil del que fa la Generalitat de Catalunya amb les àctics famoses, però en concret sobre programes operatius concrets. Bé, moltes gràcies i a la vostra disposició per si teniu qualsevol dubte o aclariment. Comptar amb becaris o sense comptar amb becaris? Som 4 persones actualment i és l'època que hem sigut més
És a dir... Estem a la cresta de la ola ara mateix. Sí, sí. Jo volia fer una consulta sobre l'escola, perquè he vist molt que està molt enfocat als temes aquests molt estadístics, a vegades la plantilla i el tema de formació, és a dir, es tracten temes més d'evolució de persones, de formació... Penso que, no sé, jo no sé si es tracta o no, vull dir, no ho heu comentat, potser sí, eh? Sí que m'interessaria saber si realment també hi apareixen les persones en aquests projectes, no? Que sembla que només sí, com per la pròpia organització i a vegades les persones no es veien reflectides, no? Sí, bueno, clar, jo amb el temps que tenia no he pogut destacar-ho tot, però sí que en els estudis aquests que elaborem es contemplen moltes variables i també indicadors. Clar, ho veus molt quantitatiu, però també tractem temes de formació i de desenvolupament de persones. Potser l'àmbit no és a l'estudi aquest pròpiament que he comentat, però sí que a la pàgina web també hi ha molts recursos, moltes bones pràctiques amb aquesta línia. Plans de carrera, plans de desenvolupament de persones, plans de formació, etc. És a dir, el que passa és que l'espai presencial, que és el que m'he centrat en el tema d'aquests dels estudis, sí que s'orienta específicament amb el responsable de recursos humans, que evidentment s'encarrega de la formació però també de molts altres àmbits. Però a la pàgina web de la COR, entre els usuaris de la COR, evidentment també hi ha molts responsables de formació, molts tècnics de formació i també poden trobar més recursos en aquest sentit. Pensa que en la plataforma web es tracta la gestió de recursos humans des d'una visió integral, o sigui, pots trobar qualsevol recurs o qüestió sobre formació, en quant, com deia la Mar, no? Qualsevol recurs, article, legislació, tot el que pugui estar relacionat amb temes de formació segurament ho trobaràs, perquè la nostra missió, l'equip de quatre persones que comenta la Mar, quan enfoquem i quan treballem a l'espai virtual, el nostre objectiu és que qualsevol tema relacionat amb la gestió de recursos humans, de forma integral, com us dic, estigui publicat al web, que pugueu trobar tot aquell material o tota aquella legislació, totes aquelles eines necessàries o fonamentals per a la vostra gestió diària. Sí que l'espai presencial, com deia la Mar, l'objectiu principal és dotar d'eines al gestor de recursos humans, al director, per la pròpia gestió dels recursos humans en totes les seves vessants. Alguna qüestió més? Ninguna qüestió? O ja estem esperant un moment pausa? Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. I passem al moment pausa. Us esperem aquí entre els amics que ara s'ho diguin del Museu. I us esperem.